Benvinguts a tothom en aquest nou episodi que ha fet Déu per tu. Així que avui tenim una invitada molt especial que es diu Nàdia de l'Església d'Urgell. Així que benvolguda, Nàdia, com estàs? Hola, què tal? Molt bé, i tu? Que bé, m'alegro moltíssim, molt bé. Bueno, Nàdia, explica'ns, què ha fet Déu per tu? Bueno, la veritat que moltíssimes coses, cada dia fa mil coses per mi, però volia explicar una cosa que em va passar quan vaig començar a estudiar a la universitat. Soc infermera i vaig començar, bueno, fa uns anys la carrera d'infermeria i el que em va passar és que el primer any, quan estava començant, quan ets nova, quan no coneixes a ningú, jo vaig conèixer algunes persones, no? Portava poc a la carrera i els hi vaig explicar que era cristiana, que era adventista i només els hi vaig dir soc adventista. I la cosa és que vam començar una assignatura que es deia nutrició i als pocs dies de començar resulta que arribo a classe, les classes eren d'aquestes que hi ha com esglaons, que són, bueno, com files i hi ha unes 100 persones o més a la classe. I de sobte veig el PowerPoint, bueno, l'explicació de la professora, una cara gegant d'Helena de White, que hi posa perquè parlant del vegetarianisme, i llavors comença i diu la profe que el vegetarianisme és originat per una senyora que es diu Helena de White, que era la, bueno, com la jefa d'una secta que es deia la secta dels adventistes. I clar, jo acabava de començar en aquesta universitat, la gent es va girar en plan, Nàdia, tu no ets adventista, no sé què, i jo em vaig quedar com vermella i, bueno, i vaig esperar a veure què deia la profe i va començar a parlar d'això, no? De que, bueno, els adventistes, no sé què, una secta, i a parlar despectivament. I jo estava, pues, molt, molt angustiada perquè, clar, estava per un costat nerviosa perquè tot el món es pensava que jo venia d'aquesta secta o no sé què i jo era nova i tal. I per una altra banda em feia ràbia, no? Perquè m'estava ofenent a mi i a les meves creences. Bueno, llavors, res, estava esperant a que acabés la classe per anar a parlar amb ella. Acabo la classe i els dic als meus companys, bueno, jo vaig a parlar amb ella perquè és que no som una secta. I res, llavors vaig a parlar amb ella i li dic, hola, mira, em dic Nàdia i, bueno, és que jo sóc adventista i no és una secta, és una religió, bueno, és oficial, està considerada tal i qual, i em diu, no, és una secta, i jo, que no, i em diu, que sí, que és una secta, busca-ho a Wikipedia si vols, i li digo, que no, que ja t'ho dic, que no, ja et portaré els papers, i em diu, però que no t'ho prenguis a malament, sinó que, bueno, cadascú és d'on és, no passa res. I jo, bueno, estava com molt enfadada, molt enrabiada, però vaig pensar, bueno, ja li portaré la informació per demostrar-li que no. I llavors me'n vaig anar també al cap d'estudis i li vaig dir, mira, és que està dient informació ofenent la meva religió i és que no, o sea, no és veritat. Primer que s'informi i després que digui, però està dient unes coses que no. I, bueno, i em vaig posar a plorar perquè també era més petita i no sabia molt bé com afrontar-ho. I res, em vaig tornar a casa, estava bastant amoïnada i tal, i vaig parlar amb el pastor de la meva església, de la meva església, que em va ajudar molt, em va ajudar a buscar informació, em va ensenyar moltíssimes coses que no sabia, perquè em va ensenyar que estem a la Ferede, que estem considerats denominació, em va ensenyar que tenim articles, no, a la Constitució, que ens ajuden, no, que tenim drets de poder fer exàmens, de poder fer pràctiques en un altre dia que no sigui dissabte. I res, després d'estudiar i de tenir moltíssima informació, vaig agafar la setmana següent i li vaig dir, mira, et porto tota la informació que he agafat i que he estudiat sobre els adventistes perquè et donis compte de que no som una secta i que som una religió. I bueno, i se la va quedar i ja està. I llavors va passar tot el semestre i va arribar l'hora de l'examen. En realitat estava una mica nerviosa perquè, no sé, feia com cosa que m'agafés mania o alguna cosa, perquè era una senyora una mica especial. I no sé, la cosa és que vaig fer l'examen i quan m'anava de l'examen em va dir, Nàdia, puja al meu despatx. I dic, bueno, vale. I res, i llavors vaig pujar amb ella al seu despatx, no sé què, i quan pujo
treu el dossier amb els papers que li vaig donar al principi del trimestre, o bueno, al semestre, i em diu, mira, ho he estat llegint, ho he estat mirant, és veritat, tenies raó, ara et vull demanar perdó perquè és veritat que no sou cap secta ni res, que teniu uns principis que són molt bonics, i la veritat t'agraeixo que m'hagis donat aquesta informació perquè m'ha fet canviar d'opinió i perquè, bueno, perquè m'he equivocat, no? I bueno, llavors em va dir també que tenia, que havia cursat el, bueno, el curs, no? Perquè l'assignatura era semestral, amb una excel·lent de nota, i la veritat em vaig posar molt contenta, no només per la nota, sinó perquè vaig veure que, bueno, que havia conegut, no, els adventistes, i havia conegut realment com era la religió, perquè li vaig donar moltíssima informació del que creiem i tot. I res, i em va donar els papers i em va dir, mira, això és molt valuós, queda't tu, i qualsevol persona que també tingui aquest dubte o que et digui que sou una secta o el que sigui, tu porta-li i queda't tu, perquè hi ha papers molt importants. I res, i la veritat que em va agradar molt perquè vaig aprendre moltes coses. Déu em va ajudar a defendre, no? Tot i que sembla una cosa molt tonta, però per coses petites es comença, no? I es defen a Déu. I la veritat que vaig començar a fer-me com més forta i a defendre la meva religió i la meva fe. I res, era això el que volia explicar. Moltes gràcies. La veritat és que sí, és important això, i Déu et va utilitzar en aquell moment per poder treballar i fer-te més forta, com has dit. En aquest moment segur que tenies por i vas dir, bueno, ho haig de fer, haig de defendre-ho com sigui. I també va ser una oportunitat d'aprendre tu també més coses, no? O sigui, moltes vegades som adventistes i, per exemple, jo hi ha coses que no sé, i quan la gent em pregunta dic, ostres, què és? I vas poder informar-te i poder créixer. I, bueno, estic molt agraïda que ens hagis compartit aquesta experiència, i moltes gràcies a tots els que se'ns estan veient, que ens estan escoltant, i que també puguin gaudir dels beneficis de creure en Déu i de que Déu sempre està amb nosaltres i que som herramientes per ell, no? Som eines per ell. Llavors, que gràcies a tots i que Déu us beneixi a tothom. Moltes gràcies per la invitació. Que vagi bé. Gràcies, igualment.